I el candidat del PI a la batllia de Palma, Josep Melià, proposa recuperar la policia de barri per millorar la seguretat ciutadana i augmentar el nombre d'agents. En aquest sentit, Melià planteja la reordenació dels efectius i l'adaptació dels horaris dels policies en funció de la barriada i de l'activitat turística i comercial que s'hi du a terme. Entre les mesures que la formació regionalista planteja en matèria de seguretat ciutadana, també s'inclou la creació d'una unitat específica per a la platja de Palma, especialment en temporada alta. Crearíem una oficina mòbil que aniria per la ciutat i que podria atendre les queixes i les necessitats i les reivindicacions ciutadanes. Volem una unitat específica i singular per la platja de Palma, és molt important. La platja de Palma té un problema d'incivisme, sobretot, evidentment, en temporada turística, i, per tant, necessitem donar una resposta. I, finalment, volem que la ciutat tingui moltes més càmeres. Les càmeres regulen el trànsit i també ens permeten donar més seguretat.